Per sort som un poble ric en cultura i això fa que tinguem una gran diversitat d'opcions culturals al municipi. Però el nostre grup voldríem fer un incís en uns punts de temes de debilitat, no? Que creiem que són uns punts superimportants per al desenvolupament del pla en un futur immediat. La mancança, com diu, d'un grup de tècnics reduït, un pressupost baix respecte a altres poblacions similars a la nostra, una mancança d'estratègia de comunicació, però sobretot una manca d'espais.